que si volem restablir en alguna mesura o sentim aquest desig o aquest anhel de restablir un vincle espiritual amb la natura, això passa necessàriament per recuperar una mirada contemplativa. La majoria de les llengües del món no tenen un concepte de natura equivalent al concepte que tenim avui dia a Occident. Aquesta pèrdua de la dimensió espiritual de la natura, el vincle espiritual de la natura, ha anat també en paral·lel, i una cosa ha portat l'altra, amb la pèrdua de la consciència de les presències angèliques que sostenen tot el cosmos i també tota la natura. És un procés que ha anat en paral·lel, diguéssim. Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a Espiritualitats Arrels Personals. Avui tenim el plaer de conversar amb en Josep Maria Mallerac. Ell és consultor ambiental, president de l'Associació Silene, doctor en Biologia i Medi Ambient i membre de la comissió directiva del grup especialista en valors culturals i espirituals dels espais naturals protegits de la Unió Internacional per la Conservació de la Natura. En Mallerac també és autor de diversos llibres i articles en aquesta temàtica i ha impartit classes en diverses universitats catalanes. Josep Maria Mallerac, com estàs? Bona tarda i benvingut a Espiritualitats. Bona tarda, gràcies. Preparant aquesta conversa, pensava que sovint, quan es parla de conversió ecològica, directament s'associa amb solucions tècniques com a mètode de canvi i per descomptant, no? Però també pensava fins a quin punt les religions ens poden oferir una visió potser més ètica, potser més espiritual, que complementi aquesta tècnica. No sé si tens la sensació que sovint tenim com una mirada massa reduccionista a l'hora d'entendre la conversió ecològica. Sí. Comparteixo plenament aquesta impressió o aquesta afirmació i penso que això és així perquè estem vivint en una societat on els valors materialistes són els que predominen i dins dels materialistes fins i tot els de caire més tècnic o tecnocràtic, per dir-ho així, no? De manera que hi ha com una creença, per dir-ho així, difusa que ens envolta i és que les coses, sobretot, s'han de resoldre tècnicament, per dir-ho així, no? O a través de tècniques, a vegades també amb instruments econòmics o amb instruments polítics, però ens quedem molt en aquests nivells que no és que no tinguin importància, però que certament no són els determinants. És a dir, aquests nivells perquè puguin canviar en profunditat i sobretot perquè puguin perdurar, perquè no siguin canvis que ara fem un pas endavant i després un altre endarrere, han d'estar sostinguts per una conversió, per uns canvis, per tant, en els nivells, podríem dir, filosòfics i espirituals, que són aquells que engendren els valors que sostenen les nostres accions i actituds. Clar, perquè fins i tot a través de les pintures de la prehistòria sovint observem com hi ha aquesta cosmovisió sagrada a la natura. Quan creus que llavors es va produir aquest trencament entre el sagrat i el profà, per així dir-ho? Bé, parlant de la nostra realitat, diguéssim, m'adhereixo en els que han analitzat aquest procés des del Renaixement cap aquí, per dir-ho així. És un procés gradual que té segurament uns 5 segles de recorregut, que té un punt d'inflexió molt important entre el segle XVII i XVIII, diguéssim, amb el positivisme, amb la revolució científica, la revolució industrial, i que gradualment i d'una manera accelerada, diguéssim, allò que inicialment era una mentalitat que tenien unes elits en els ambients urbans, doncs es va fent amb el poder, per dir-ho així, i va impulsant l'occidentalització, la mentalitat aquesta moderna occidental que acaba sent gairebé hegemònica, que no vol dir que sigui única ni molt menys, però que en tot cas en la nostra realitat sí que ho és. Per tant, era un procés en el que hi ha moltes etapes i, si vols, després podem fixar-nos en alguna en concret, però que jo diria que té això, per dir un llindar clar seria la revolució industrial, diguéssim, no? És quan exteriorment hi ha arrels, hi ha antecedents, però certament és quan exteriorment es produeixen tota una sèrie de canvis que de fet són un reflex exterior dels canvis d'una mentalitat interior que si no s'haguessin produït no hagués estat possible la revolució industrial.
I si la revolució industrial sorgeix d'Europa occidental, una mica Europa central, però sobretot occidental, és perquè aquí és on s'havien donat aquests canvis de mentalitat, diguéssim. Aquí és on s'havia produït aquesta desacralització del cosmos que podríem dir també on s'havia anat primer en els països diguem-ne, on predominava la reforma, s'havia suprimit gairebé la dimensió còsmica de la tradició cristiana, en els països on predominava el catolicisme llatí va ser un procés més gradual, però tanmateix es va anar produint també d'una manera inexorable. I això va provocar uns canvis de molta profunditat que van acabar, que són els que expliquen que estiguem on som i enfrontats amb els reptes que avui dia tenim. I llavors, de quina manera cadascun de nosaltres podem restablir aquesta connexió profunda amb la natura, reconeixent la seva sacralitat? Sobretot perquè recordo una entrevista que et vaig sentir dir que deies que tots els models de conservació de la natura tenen una base espiritual. Llavors, de quina manera podem tornar a reconnectar d'alguna manera a nosaltres? El que deia és que els models més resilients i efectius de conservació de la natura en el món, diguéssim, estan sostinguts per valors espirituals. Els models, diguem-ne, que han engendrat l'Occident de manera reactiva els darrers 100 o 100 anys i escaig, en el cas de Catalunya, de fet, és molt menys, és des que aproximadament vaig néixer jo, diguéssim, i encara en gran part, la major part dels espais protegits que tenim doncs, són dels anys 80 cap aquí, és a dir, tenen 40 anys escassament. Doncs aquí no diré que no hi hagi cap valor espiritual, però en tot cas és implícit, no hi són. És a dir, si mirem les justificacions per conservar la natura, no hi ha en els models de conservació moderns, no hi ha motius espirituals, hi ha motius científics, bàsicament. A vegades hi ha motius també utilitaristes o econòmics que s'hi combinen. Ara, implícitament, sí, podríem dir que hi són. Però, vaja, tornant a la pregunta que em feies, jo diria que això és així, és a dir, això va ser una descoberta, per dir-ho d'aquesta manera, que es va produir als anys 90, una mica després de la Cimera de la Terra, quan es van impulsar recerques d'àmbit mundial, amb centenars d'equips diferents, que indagaven per quina raó es conservava la natura on millor es conservava. Perquè es destrueix, ho sabem, diguéssim, no? Però, esclar, la pregunta interessant és dir on es conserva millor i des de fa més segles o mil·lennis, per què? I es van trobar amb aquesta realitat, que eren sostingudes per cosmovisions, per visions del món espirituals. No hi havia, en el fons, no hi havia valors utilitaristes, no hi havia valors econòmics, científics, no hi havia instruments legals, moltes vegades. És a dir, tot allò que ens sembla que és com indispensable, doncs resulta que no hi és. I ho dic en present, perquè aquests models segueixen sent els més efectius a dia d'avui en el món. I estic parlant des de territoris indígenes fins a territoris o paisatges o espais gestionats per comunitats rurals molt arrelades, vol dir persones, comunitats, grups, nacions que estan disposats, si s'escau, a donar la vida per preservar els seus territoris. Les comunitats monàstiques també serien un model? Bé, jo m'he interessat per aquest tema per raons òbvies, diguéssim, òbvies, potser pels que m'escolten en aquests moments ho són i per altres persones no ho serien gens, no? Però vaja, a mi la vida m'ha portat a col·laborar durant anys amb comunitats monàstiques i això, igualment que en els casos que he tingut l'oportunitat de col·laborar amb pobles indígenes o amb comunitats aquestes arrelades en altres països, doncs m'ha portat a interessar-me per la seva història, per els seus valors, per els seus sistemes de governança també, com i de quina manera prenen les decisions, etc. I em vaig anar endinsant en aquesta realitat històrica que de fet comença aproximadament al segle IV, a Egipte, a Palestina, a Gaza, tot aquest territori és on sorgeixen les primeres comunitats monàstiques i efectivament ja està documentat, perquè a més la majoria conserven registres documentals, diguéssim,
està documentat que han estat capaces de les comunitats monàstiques cristianes d'establir-se en tota mena d'ecosistemes, des de l'Àrtic fins als tròpics, als deserts, a les altes muntanyes, les estepes, les llacunes, les illes, en fi, en tota mena d'ecosistemes i no sempre, perquè evidentment hi ha hagut molts casos que hi ha hagut acabaments tràgics o hi ha hagut ruptures o trencaments, però a dia d'avui segueixen alguns dels monestirs més antics del món, a vegades com el de Sant Antoni o Santa Caterina, situats en petits oasis, per tant, en llocs amb una escassetat de recursos extraordinària. I tenim perfectament documentat com aquestes comunitats han estat capaces de conservar i de gestionar, d'administrar amb una gran intel·ligència i amb una gran cura recursos escassos durant 16 o 17 segles seguits, ininterrompudament. I per tant, això és un testimoni que Europa Occidental és dels més ben documentats que tenim de gestió sostenible. És a dir, quan parlem de mestres de sostenibilitat, un dels mestres de sostenibilitat, n'hi ha d'altres en el món, però certament en el nostre context cultural, un dels mestres de sostenibilitat són els territoris monàstics. Però aquí he de fer un incís important, i és que a Europa Occidental les revolucions liberals, començant amb la Revolució Francesa i totes les que van venir a continuació, varen destruir, varen dir la Casa Espanyol, les desamortitzacions, hi va haver un procés d'il·legalització. Estic parlant del monacat contemplatiu, del monacat rural. Voldria precisar que no em refereixo ara a les comunitats religioses diguem-ne, de vida activa, que majoritàriament s'han situat en ambients urbans. No, no parlo d'això. Parlo del monacat, diguem-ne, original, que són els ordes contemplatius, que en el cristianisme ortodox és l'únic que existeix. En les esglésies cristianes ortodoxes no hi ha ordes religioses actives, només hi ha monacat contemplatiu. I aquest monacat, a Occident, va quedar destruït, diguéssim. Hi va haver un trencament brutal perquè, de fet, els estats els hi van incautar les seves propietats, els van il·legalitzar. Hi va haver un trencament fortíssim i, en el cas concret de Catalunya, gairebé 100 anys més tard de les desamortitzacions, es varen recomposar alguns dels monestirs més importants, Montserrat, Poblet, etc., que hi havia hagut abans de la desamortització, però en una proporció ínfima i sense recuperar els seus territoris, sinó a vegades per donacions, comprant una mica, i ja no han estat capaços, en el cas nostre, de restablir aquell estil de vida exemplar, sostenible, que havien portat abans de les desamortitzacions. Però a Europa de l'Est sí, és una realitat diferent. Allà hi va haver, aquest trencament es produeix molt més tard, es produeix quan amb les revolucions comunistes, bolxevics, etc. I en l'ensorrament del comunisme hi ha moltes diferències, cada país ha fet el seu camí, per dir-ho així, però hi ha països que han tornat, com que havien passat de propietats de l'Estat i no s'havia privatitzat aquestes propietats monàstiques, hi ha hagut, i en molts casos segueix havent-hi, un procés de retorn, de devolució de la base territorial a les comunitats monàstiques per tal que puguin restablir els seus estils de vida bàsicament autosuficients. O sigui, el que prescriu el monacat cristià, tant les regles de Sant Basili com la de Sant Benet i altres de menor importància, prescriuen l'autosuficiència. De fet, l'autarquia, pràcticament. I el motiu és perquè garanteix l'estil de vida que garanteix millor la llibertat espiritual. Aquest és el motiu. I és un motiu important i profund. No és menor, no és menor. I tant que no. De fet, fa poc en un recés a Poblet, caminant per allà vaig veure que hi havia com un espai de contemplació on es convidava a gaudir d'un passeig conscient amb la respiració. Em preguntava si penses que si hem de generar aquests espais que ja són dins la natura és perquè sovint no ens acostem correctament? És a dir, que precisament els hem de crear per recordar-nos de com ens hem de relacionar amb la natura? Sí, certament, certament. Quan hi va haver aquest trencament que dic tan important del monacat contemplatiu a Occident, amb aquestes revolucions
hem de tenir present que, a més d'interrompre i de cegar, per dir-ho així, aquesta tradició multisecular d'estils de vida sostenibles, també es va trencar una cosa que era un valor material molt rellevant, que és la vida contemplativa, la contemplació de la natura. És a dir, ells eren els especialistes, els grans especialistes de la contemplació de la natura, ells o elles, monjos i monges contemplatives. I això no s'ha recuperat molt poc. Per tant, jo diria que a dia d'avui un dels grans dèficits que tenim precisament és aquest, que si volem restablir en alguna mesura o sentim aquest desig o aquest anhel de restablir un vincle espiritual amb la natura, això passa necessàriament per recuperar una mirada contemplativa. És a dir, no vol dir que l'observació no tingui interès, o la interpretació de la natura o l'anàlisi, quan es tracta de fer determinades tasques. De fet, les ciències naturals s'han desenvolupat a través de l'anàlisi molt focalitzat i cada vegada més estret, per dir-ho així, per anar aprofundint cada vegada més. Però la contemplació de la natura, com deia Sant Irineu de Lió, un dels primers grans teòlegs de l'Església, és el primer pas de l'ànima cap a Déu. És el primer pas. Per tant, és essencial. És essencial. I això demana, és a dir, els impediments més grans, òbviament, els tenim a dins. Són la mentalitat en la que hem estat educats i en la que vivim quotidianament. Per tant, ens ajuda, diguéssim, a trencar aquests condicionants mentals, el fet de distanciar-nos tant com sigui possible de la tecnologia, de l'artifici, per dir-ho així, de situar-nos en espais naturals bells. La bellesa sempre és un gran suport per a la contemplació. No és que sigui indispensable, però és una ajuda, diguéssim, no? I aleshores, sense cap propòsit, sense cap expectativa, diguéssim, procurant silenciar la ment que no para, doncs obrir tots els sentits del cos i de l'ànima. És a dir, ho dic perquè a vegades hi ha pràctiques meditatives, hi ha forces, diguéssim, que demanen com un replegament, per dir-ho així, cap a l'interior, i demanen com un tancament dels ulls, de les oïdes, de tots els sentits corporals. En la contemplació és al revés. La contemplació és una obertura completa, però que evidentment és una obertura que va més enllà dels sentits sensorials, per dir-ho així. Però bé, l'elecció divina, que és aquesta pràctica que els ordres contemplatius han transmès al llarg dels segles, es considera que la contemplació és la fita suprema, diguéssim, a la que cal arribar. És a dir, es comença per la lectura, segueix per la pregària, després ve la meditació i finalment s'assoleix la contemplació, per dir-ho així. Per tant, certament és important. Hi ha una tradició riquíssima dins del món cristià que és important de conèixer, si és possible, de vincular-s'hi o de fer reviure, perquè és un gran dèficit el que tenim de contemplació, d'enorme dèficit. En molts textos sagrats sovint es parla de creació, però potser no tant de natura. No sé si podrien ser sinònims, aquests dos mots, creació i natura? En certa manera sí, però creació va molt més enllà. Jo ho dic sobretot perquè natura, en català és el mateix tot que en llatí, però això passa amb moltes de les paraules que tenim avui dia. Les paraules s'han gastat, per dir-ho així. Vull dir que l'àmbit semàntic de natura a l'època romana no era l'àmbit que avui dia tenim, que està determinat per la visió de la natura que han configurat les ciències naturals modernes a partir del segle XVII. Per tant, ha quedat reduït l'abast semàntic conceptual de natura al nivell tangible i mesurable. Aquest és l'àmbit en el que s'han desplegat les ciències naturals modernes, cosa que no era així a les ciències naturals premodernes, per dir-ho així, occidentals, em refereixo. I, per tant, creació va molt més enllà. Creació és un terme, podríem dir, teològic, cosmològic, que engloba diversos nivells de realitat
òbviament, i que apunten directament al creador. O sigui, que diguem-ne que el sol fet d'esmentar creació, doncs ja tens present que hi ha un creador que crea i que sosté aquesta creació, per dir-ho així, no? Cosa que, en canvi, el terme de natura queda més implícit, tot i que l'arrel nat fa referència a allò que té capacitat de néixer per si mateix, de regenerar-se per si mateix, no? Però, diguem-ne, el concepte de creació és més ampli, jo diria, i desborda conceptualment el de natura. Natura jo volia, a dia d'avui, com un subconjunt, per dir-ho així, de la creació. I voldria afegir una cosa rellevant, que en aquest grup especialista que has esmentat de la UICN, que la UICN és la Unió Internacional per a la Conservació de la Natura, que és una organització internacional, doncs treballant sobre aquests temes i parlant de trobades, tallers, seminaris, congressos en molts països, en tots els continents, i hem constatat que la majoria de les llengües del món no tenen un concepte de natura equivalent al concepte que tenim avui dia a Occident, que és el mateix en català, en castellà, en anglès, en francès, en fi, totes les llengües occidentals, totes han patit aquest reduccionisme, fruit del reduccionisme materialista, diguéssim. S'ha reduït el concepte de natura a allò més tangible i mesurable. Doncs bé, la majoria de les llengües del món, i això inclou totes les llengües indígenes, que són aproximadament el 65% de les llengües que es parlen avui dia en el món, però també moltes altres, no tenen natura. Tenen conceptes equivalents a creació, que poden ser diferents, diguéssim, però que desborden també perquè integren sempre diversos nivells de realitat o nivells ontològics, per dir-ho així, nivells de consciència, nivells... I consideren que els nivells invisibles són més importants, els nivells, podríem dir, espirituals, són més importants que els nivells materials, però tot i que estan tots interrelacionats i són interdependents, per dir-ho així, no? I dic això perquè, clar, la Unió Internacional per a la Conservació de la Natura, com que és una organització mundial, ha hagut de fer una reflexió seriosa sobre aquesta qüestió, lògicament, no? I ha hagut d'acceptar, perquè no quedava alternativa, l'evidència que hi ha una diversitat de conceptes de natura en el món i de valors, i que la majoria de conceptes equivalents a natura en el món són conceptes teològics, per dir-ho així, no? Són conceptes que integren la dimensió, diguem, divina o espiritual. Aquesta és la realitat. I, de fet, el vincle que algunes tradicions religioses s'estableixen amb la natura a partir de la mare terra, o fins i tot Sant Francesc, quan parla de l'hermano sol, l'hermana luna, no? És a dir, aquest canvi amb la terminologia també fa que la relació amb la natura sigui diferent, oi? Oh, i tant que sí, naturalment. És clar, el vincle que establim depèn de la nostra cosmovisió, per dir-ho així, no? Si la natura és mare, el vincle és filial. Respecte a la mare no hi tenim drets, tenim deures, tenim obligacions sagrades per moltes cultures, diguéssim, no? Si la natura, en canvi, és un recurs natural, l'única discussió és si l'ús que en fem és renovable o no renovable, si és prudent o imprudent, o si és just o és injust, però ja ens situem en un altre nivell, òbviament, no? Aquest vincle profund ja no es pot donar, per dir-ho així. I voldria recordar que Sant Francesc, en el seu Càntic de les Criatures, quan parla de la terra, parla de la germana mare terra. Germana mare, és a dir, germana perquè és criatura, perquè ha estat creada també, però mare, diu, perquè ens sosté i governa. I que ens sosté, tots ho tenim molt clar, però que ens governa, això segurament per la tecnocràcia contemporània seria força més difícil de pair, diguéssim, no? Segurament. Però jo no tinc cap dubte de que la natura, en aquest sentit profund de la paraula, té i tindrà la darrera paraula, no pas l'arrogància tecnocràtica. Creus que totes les tradicions religioses tenen aquesta consciència sobre la crisi ecològica?
A veure, la crisi ecològica és un fenomen modern, recent, diguéssim, no? Que s'ha manifestat d'una manera gradual en el món des de mitjans del segle passat, sobretot, i hi ha un punt d'inflexió important als anys 70, que és quan hi ha la primera cimera a Estocolm, l'any 72, i a partir d'aleshores, gradualment, diguéssim, la població, almenys una part de la població del món, ha anat prenent consciència i a vegades ha anat patint els seus efectes, per dir-ho així, no? Aleshores, les religions, que són institucions mil·lenàries, han hagut de prendre nota, per dir-ho així, d'aquesta realitat a la que s'enfronten i totes elles, a dia d'avui, totes, fins i tot les tradicions indígenes, tenen el repte de donar-hi respostes d'una manera o d'una altra. Per tant, jo crec que totes a dia d'avui, vaja, no és que ho cregui, n'estic completament segur, totes a dia d'avui són conscients dels reptes que comporta la crisi ecològica global, que de fet és una crisi sistèmica, és una mica el que diu o deia Papa Francesc Laudato Si, de fet és una sola crisi, per dir-ho així, que té moltes facetes, una de les quals és la faceta ecològica, però també és una crisi política, també és una crisi econòmica, també és una crisi cultural, també és una crisi espiritual, i per tant es pot analitzar a tots els nivells, per dir-ho així. La dimensió ecològica de la crisi sistèmica global en la que estem immersos ens afecta a tots, d'una manera o d'una altra, menys en els països rics que no pas en la majoria dels països empobrits, però ens afecta, certament, i és un repte al qual totes les religions a dia d'avui estan donant respostes. Les esglésies cristianes que primer van donar respostes de manera institucional van ser les ortodoxes. L'Església catòlica, la seva resposta institucional va venir una mica més tard, però vaja, totes estan donant respostes. Altra cosa és que les respostes, podríem dir, institucionals o de la jerarquia, siguin, podríem dir, compreses o siguin interpel·lin, per dir-ho així, a la gran quantitat de persones que es vinculen o que es consideren membres d'aquestes religions i que tinguin la força suficient per trencar les inèrcies que ens arrosseguen en aquestes tendències insostenibles. Això és un altre tema, molt diferent. És a dir, podem tenir un cert grau de consciència, però a vegades no suficient com per trencar les inèrcies insostenibles en les que estem immersos, perquè vivim en societats que són completament insostenibles, des de l'energia, els sistemes de transport, els d'alimentació, d'habitatge, etcètera, tots ells estan en guerra contra la natura. Aquesta és la realitat. Per tant, d'aquí ve aquesta formulació tan punyent, tan contundent, que utilitza l'Església Catòlica Romana de conversió ecològica. D'aquí ve. De fet, diria que les conclusions del Laudato Si, el papa ens proposa fer aquesta conversió ecològica. Sí, és així. Però si mirem el nostre entorn no veurem masses comunitats cristianes que s'hagin pres seriosament aquesta invitació, per dir-ho així, o aquesta proposta. I és que anar contra corrent és molt difícil, interiorment i exteriorment. I certament, sobretot visquent en ambients urbans, doncs els condicionants són fortíssims. En ambients rurals potser no són tant, però vaja, també. I és que el marge de llibertat és menor del que moltes vegades ens pensem. Però tanmateix, en aquell marge que tinguem possibilitats, crec que hem de fer aquest esforç. Vaja, no crec que n'estic convençut, diguéssim, que hem de fer aquest esforç, perquè és que si no som incoherents, estem en contradicció amb nosaltres mateixos. I no podrem ser feliços. És que finalment, diguéssim, la felicitat en bona mesura depèn de la coherència en la que podem viure, en quin grau s'alineen els nostres pensaments, les nostres paraules i les nostres accions. I clar, si tenim un sistema de valors i després resulta que vivim d'una manera que és contradictòria amb aquests valors,
i som conscients d'aquesta contradicció, perquè també podem ser-ne només parcialment o ser inconscients fins i tot, però vaja, si som conscients, difícilment podrem sentir-nos a gust en aquesta contradicció. Ara, el que sí vull remarcar és que per la conversió ecològica, com tantes altres coses, però ara parlem d'això, és molt menys difícil, ho diré així, en comunitat. És a dir, fer aquest canvi individualment és més difícil que fer-ho des d'una família, que es posi d'acord i que vulgui canviar, o que sigui una comunitat. És a dir, quan hi ha un grup de persones que s'ajuden mútuament per fer aquest canvi, sempre és més fàcil que no pas si ho ha de fer una persona individualment. Individualment som més febles i estem molt més limitats. En comunitat tenim moltes més possibilitats. I això vol dir, doncs, mirar de plegar-nos, mirar de reunir-nos en comunitats del tipus que siguin. Poden ser comunitats no sé, o poden ser cooperatives, o poden ser col·lectius de moltes menes en el nostre entorn, cadascú amb la seva realitat, i veure de quina manera conjuntament podem impulsar els canvis que estiguin al nostre abast. I aquells que ja ens superen i no estan al nostre abast, doncs, qui dia són. Justament és això, en alguna entrevista quan has comentat que tots plegats hauríem de fer com una espècie d'examen de consciència de conversió ecològica. Exactament parles d'això? És a dir, parles d'aquest factor de plantejar-nos quins canvis hauríem de fer i no només sols, sinó en comunitat? Sí, em referia a això. I, de fet, hi ha un dia a l'any, que és el 1 de setembre, que és el dia, de fet, és l'inici de l'any litúrgic ortodox, és el dia de la indicció, que en diuen, i aquest dia totes les esglésies cristianes a dia d'avui el dediquen a la pregària per la creació. És un dia idoni per fer un examen de consciència anual de què hem pogut fer, de quins canvis dels que ens vam proposar fer hem pogut assolir l'any anterior i de fer bons propòsits per l'any vinent. I penso que a vegades això, en petites passes, en petits gestos, si perseverem col·lectivament, és més fàcil que puguem implantar aquests canvis. Insisteixo que la importància dels grups, dels col·lectius, de les comunitats, en aquest sentit, és molt gran. En entorns urbans, jo mateix visc a Olot, en una població que té 35.000 habitants. Per exemple, aquí a pocs metres d'on jo visc hi ha una cooperativa de consumidors, una cooperativa d'alimentació, que ens garanteix a tots els cooperativistes que tots els productes que anem a comprar allà no només són ecològics, sinó que en la mesura del possible són de proximitat, són de la mateixa comarca o de les comarques veïnes. Per tant, això t'estalvia molta feina. Esclar, si tu cada producte que has de comprar per alimentar-te, ara poso aquest exemple, doncs has de mirar l'etiqueta i tot això supera la capacitat individual. Però, en canvi, si fas confiança en una cooperativa o en una comunitat que ja fa aquesta tasca, hi ha persones que es dediquen a fer aquesta tasca, aquesta selecció, és molt més senzill, òbviament. I el mateix que dic de l'alimentació, perquè és una cosa que fem cada dia, doncs passa amb l'energia, també hi ha possibilitats a Catalunya, hi ha cooperatives amb energia, en fi, hi ha opcions en tots els àmbits, gradualment cada vegada n'hi ha més, que ens poden ajudar a fer conjuntament aquests canvis, jo diria que són indispensables si pensem en profunditat, és a dir, si ens creiem, per dir-ho així, que la conversió ecològica és una necessitat espiritual. És el que diu el cicle de sí. No és optativa, no és optativa, diguéssim, no? Per tant, si considerem que és un deure, que és una obligació que tenim, aleshores hem de buscar persones que ens ajudin i fer-ho col·lectivament. Jo veig així. En el darrer baròmetre presentat per la Generalitat sobre religiositat i gestió de la diversitat a Catalunya, assenyala que hi ha un descens de les pràctiques religioses institucionals, però que a la vegada emergeixen altres exercicis o pràctiques de naturalesa espiritual. Em preguntava fins a quin punt l'afebliment del vincle espiritual amb la natura ha contribuït a aquesta crisi ecològica. Segur, seguríssim. Ja dic, abans ho he esmentat molt, de manera molt sintètica, però el
procés de desacralització que hem esmentat abans vol dir això, vol dir que col·lectivament, no es tracta tant de que cada persona, sinó que col·lectivament la societat, diguéssim, perd el vincle espiritual amb la natura. Perd, dit d'altra manera, perd la consciència de que la natura té un valor intrínsec, que no és un objecte que puguem disposar de la manera que ens sembli més pertinent o que els sistemes legals ens permetin, sinó que té un valor intrínsec. I certament, en el cas de la tradició cristiana en la que estem immersos culturalment, si més no, des de fa molts segles, diguéssim, aquesta pèrdua de la dimensió espiritual de la natura, el vincle espiritual de la natura, ha anat també en paral·lel, i una cosa ha portat l'altra, amb la pèrdua de la consciència de les presències angèliques que sostenen tot el cosmos i també tota la natura. És un procés que ha anat en paral·lel, diguéssim. Els nostres avantpassats, abans d'aquests grans canvis que es van anar produint gradualment al llarg dels 3 darrers segles, sabien que la natura estava, diguem-ne, plena de presències angèliques. I després també en un altre nivell, que ja no és celestial, sinó que ja és, diguem-ne, dels elementals, doncs, els follets de les goges, és un altre nivell inferior, diguéssim, no? Però en tot cas que hi havia unes presències immaterials que sostenien i que explicaven també en part el funcionament de la natura i, per tant, el vincle, la relació amb la natura sempre els tenia en compte i d'aquí se'n derivava una forma molt més respectuosa de vincular-se amb la natura. No vol dir que tothom, que tots i cadascun dels membres de la societat ho fossin, però estem parlant ara d'una mentalitat col·lectiva, diguéssim, no? I tot això ja dic, es trenca amb la revolució industrial i amb el positivisme i és un procés en el que gradualment cada vegada la natura ha esdevingut com més opaca, per dir-ho així, a les realitats espirituals i cada vegada més l'èmfasi a les persones creients s'ha anat posant més i més en la transcendència, diguéssim, no? És una divinitat que ja no és immanent, que ja no sosté tota la creació. Conceptes com que tenen les esglésies cristianes orientals, com les energies divines o aquest tipus de conceptes que Occident ja no havia elaborat, però tenia els seus equivalents, per dir-ho així, més o menys, o l'acció de l'Esperit Sant a través de totes les coses, i tota aquesta dimensió més immanent de la presència divina en tot, que es deriva simplement de l'atribut de l'omnipresència, per dir-ho així, tot això ha quedat gradualment eliminat fins i tot en les persones creients, evidentment, en les altres molt més, no? I això ha estat precisament per infiltració, per penetració, per dir-ho així, d'aquesta visió materialista mundana, podríem dir, que certament ha entrat també en molts dels àmbits religiosos i que ha acabat condicionant, lògicament, també els seus vincles amb la natura, les seves activitats, les seves actituds, etc. Però creus que d'alguna manera el fet de no sentir-te relacionat amb una institució religiosa pot dificultar apropar-se a la natura des d'aquesta concepció sagrada perquè potser no hi ha un baix anterior o un mètode, per així dir-ho? No estic segur d'això, de veritat. A dia d'avui, en el nostre entorn no estic segur. Jo veig, per exemple, per posar alguns exemples més concrets, no? I potser responent d'aquesta manera també es pot comprendre millor. El ressorgiment contra tot pronòstic dels pelegrinatges, per exemple, no? En països d'Europa Occidental, el nostre inclòs, on aquests pelegrinatges havien desaparegut. I en els països reformats recordem que van ser eliminats fa 500 anys. Doncs bé, en aquests països estan ressorgint. A dia d'avui els pelegrinatges, estic parlant des d'Anglaterra fins a Noruega, Suècia, estan ressorgint i no ho fan des de les institucions religioses. Però no podem negar que si ressorgeixen amb una certa, diguem-ne, hi haurà persones que ho faran simplement perquè ha esdevingut una moda o perseguien, però hi ha persones que ho fan amb sentit, seriosament, compromesament, no? Al marge de les institucions, però que respon a un anhel profund. I respon a un anhel gairebé sempre de connexió espiritual amb
amb la natura, la pròpia natura, la pròpia, la d'un mateix i la natura que t'envolta, perquè en definitiva nosaltres també ho som, la natura. Però a vegades és més fàcil connectar amb la nostra pròpia natura quan sortim dels ambients artificials en els que estem immersos quotidianament i comencem a caminar lleugers de càrrega, en sentit físic i metafòric, per dir-ho així, i ens encarem amb nosaltres mateixos. No? I és per això que penso que estan ressorgint els pelegrinatges en tants països d'Europa contra tot pronòstic. Contra tot pronòstic. I també moltes altres pràctiques, com poden ser banys de bosc, com poden ser pràctiques que són com tastets contemplatius, per dir-ho així. No? Són les possibilitats que en l'Europa secularitzada s'ofereixen a la població assedegada d'aquest vincle espiritual amb la natura. I en aquest context jo crec que totes les esglésies i les religions que hi ha a Occident han de, o haurien de ser més conscients d'aquesta necessitat social. Perquè justament com que elles també han patit, i parlo sobretot de d'aquí perquè és la que més ho ha patit, diguem-ne, no? Les esglésies occidentals, tant la catòlica com les reformades, com que han patit també aquest procés, doncs les pràctiques contemplatives de la natura, el fet d'incentivar la contemplació de la natura o la pregària a la natura, que de fet és l'exemple de Jesús, de Nazaret, que sempre se n'anava a pregar a la natura, d'això no se'n parla. O sigui, no s'encoratja, per dir-ho així, no? A els fidels, no, sortiu a pregar a la natura. Sobretot això. Recuperem aquesta pràctica de Jesús, diguéssim, no? O recessos del desert famós, diguéssim, dels 40 dies de Jesús, no? Anar a organitzar recessos a la natura, en solitud. Pot ser perillós, pot ser... Però vaja, si són guiats, si són acompanyats, són possibilitats molt interessants. Catalunya havia tingut durant molts de segles una tradició eremítica riquíssima. Tenim literalment, milers d'ermites al nostre territori que si es diuen ermites i no capelles és perquè hi vivien ermitans o ermitanes. Aleshores, algunes d'aquestes o alguns d'aquests monestirs abandonats, penso jo que avui dia s'haurien de tornar a posar en funcionament per oferir aquest aixopluc, diguéssim, a recessos contemplatius, que poden ser d'un cap de setmana, poden ser d'una setmana. Això és una necessitat social. Em consta i sé que hi ha persones de Catalunya que s'han anat, doncs, no sé, als Monegros o que s'han anat al nord d'Àfrica o que s'han anat encara més lluny perquè no han trobat a Catalunya el lloc que els acollís per fer un recés de solitud i de silenci. I en molts moments de la vida, jo diria que en petites dosis, com a mínim, sempre. Això hauria de formar part d'una vida equilibrada, diguéssim. De tant en tant, un recés, un cap de setmana o una setmana de solitud. Però hi ha moments de la vida, hi ha cruïlles, hi ha pèrdues, hi ha moments importants, diguem-ne, solemnes, la nostra existència, que pot ser molt benèfic, realment, poder fer un recés més llarg. No? I tenim pocs llocs que puguin acollir aquesta necessitat social. I penso que aquest és un repte també que haurien d'entomar les institucions religioses que operen en el nostre territori. Sí, de fet recordo en un recés fa poc en una comunitat monàstica, em deia un monjo que sovint moltes persones venen aquí i que se senten que això és l'hospital de l'ànima. No? Sí. Perquè és molt necessari en l'actual context d'ansietats, fins i tot també de problemes mentals, etc., que la societat ens porta també trobar aquests espais d'aquell hospital, hi ha l'hospital de la salut, per així dir-ho, quan tens alguna malaltia, però també un hospital de l'ànima on recomporar-te, en fi, tornar a ser una mica el que eres. Precisament, justament has comentat el tema de Jesús i de pregària que feia, i sobretot la relació sacramental que tenia amb la natura. Jo alguna vegada he pensat, quan llegia els evangelis, que, de fet, Jesús especifica que es prosternà amb el front a terra i pregava. M'he plantejat algun cop si el gest, és a dir, la manera corporal, la postura, també determina com ens relacionem amb els espais. Què en penses sobre això? Penso que és extremadament important i que ha estat un error en les esglésies occidentals el fet de minimitzar aquesta importància i de descoratjar aquests gestos corporals.
que es mantenen a les esglésies orientals i les esglésies ortodoxes. Segueixen fent les matànies, les prosternacions, les inclinacions, fins i tot en la litúrgia dominical, per exemple, romanesa, doncs hi ha una llarga estona que és de prosternació de tots els fidels amb el front a terra. És important, i tant que és important, perquè nosaltres no som mínim, per dir-ho així. L'ésser humà és cos, també, diguéssim, no? I precisament és com una paradoxa que el cristianisme, que fa tant d'èmfasi en l'encarnació divina, diguéssim, no integri adequadament el cos en la pregària i en la contemplació. El cos s'ha d'integrar, diguéssim, no? I davant de la majestat o de la omnipotència divina, allò que correspon és la inclinació, com a mínim, o la consternació. I totes les persones que en pràctiques, i he tingut la sort durant anys juntament amb dos monjos contemplatius d'organitzar un curs de natura i espiritualitat, doncs sempre que hem fet propostes a les persones de dir, proveu, o sigui, feu la prova, feu la prova quan estigueu a dalt d'un cim, contemplant una sortida de sol, de vegades el sol cessat, de fer una inclinació o de fer una genuflexió o de fer una prosternació. Feu la prova. 1, 2, 10 i percebeu què passa dins vostre. I bé, el que passa és que s'alinea l'interior amb l'exterior, simplement, diguéssim, no? I, per tant, la vivència contemplativa o la vivència de pregària s'intensifica. S'intensifica. S'unifica, per dir-ho així, no? El cos i l'ànima s'unifiquen amb aquests gestos externs. Per tant, estic completament d'acord. És molt important recuperar aquesta gestualitat. I això inclou també els moviments de les mans i la posició de les mans. Tot té la seva importància. No és el mateix, i això ho pot experimentar qualsevol persona, diguéssim, no? Contemplar la natura amb les mans al darrere de l'esquena, amb les mans a la butxaca, o amb les mans obertes, en creu, o amb les mans alçades. És a dir, qualsevol posició en la que tinguem les mans o els braços ens suscita un estat d'atenció diferent. I això ho hem proposat en moltes d'aquestes pràctiques perquè els que les han seguit se n'adonguessin i una vegada se n'han adonat, aleshores és quan ja han fet la prova, ja ho han viscut i aleshores quan les poden aplicar. No es tracta que ningú es cregui, simplement el que faig és una invitació que ho proveu, si algú no ho ha provat, i que se'n doni compte de la diferència i que esculli aquelles postures corporals i aquells gestos amb les mans que més l'ajudin a sostenir l'atenció, a sostenir la contemplació, a sostenir la pregària. En definitiva, és això. Bé, i anem acabant. Potser una pregunta més personal. És a la natura, a la muntanya, on personalment en Josep Maria Mallerac sent més aquesta presència del transcendent, aquesta presència de Déu? No només, però sí. És a dir, sempre he tingut aquesta des de petit, ho he viscut des de petit. Jo vaig també tenir la sort de petit d'estar en un agrupament escolta que en aquells moments depenia de l'església i que tenia encara un conciliari i que ens celebrava les eucaristies a dalt dels cims de les muntanyes, per dir-ho així, de manera que des de molt petit, estic parlant de 7 anys, de quan tenia 7 anys, tinc aquestes vivències molt intenses i, per tant, aquesta presència divina, diguéssim, en la natura és important, però no només, també en els santuaris, sobretot aquells que es mantenen, diguem-ne, aquells que són obres d'art sagrat, per dir-ho així. El gran art sagrat, quan es manté amb coherència, i no em refereixo només a l'edifici, sinó també a la litúrgia que es desenvolupa al seu interior, en aquests moments, doncs també la presència divina, diguéssim, també és diàfana, per dir-ho així. De fet, és la seva funció, diguéssim, és atreure i manifestar la presència divina. Per tant, jo diria que hi ha com aquests dos grans santuaris per mi, diguéssim, el santuari de la natura, que és un santuari universal en el que ens podem trobar tots, i després hi ha els santuaris, diguéssim, de la nostra tradició, on en la mesura, i dic això perquè moltes vegades això s'ha perdut o s'ha empobrit molt, en la mesura en què es manté la plenitud també de l'art sagrat, que és la litúrgia,
a la mesura que això conté i, per tant, s'harmonitza amb les proporcions de l'art sagrat que configura l'edifici, aleshores aquesta presència divina també és molt patent, sí. Bé, Josep Maria, doncs acabem. Moltes gràcies pel teu temps i per ensenyar-nos a enfortir aquests vincles espirituals amb la natura. He après molt, moltes gràcies, de veritat. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, doncs recordi que poden trobar més entrevistes, més protagonistes al nostre canal de YouTube, també a Spotify i a les xarxes socials espiritualitats.cat. Fins la propera.